De fet, quan el vam rebre, es senta molt bé, perquè és com un camí en solitari, que al final veus algú que et reconeix l'esforç. I és aquest esforç que durant molts anys ha costat molt que la gent entengui que restaurar vol dir recuperar la història i recuperar i posar en valor a la història. I moltes vegades aquest camí l'hem fet en solitari perquè els restauradors no es dediquen a la restauració patrimonial de l'arquitectura, sinó a museus. S'entén molt més un restaurador dintre un museu que un restaurador al carrer. I ha sigut molt difícil, és molt difícil, però aquestes coses venen molt de gust. Ens animen a continuar, ens animen a ensenyar, a fer pedagogia als clients que no entenen la restauració, perquè en general el client vol maquillatge i vol cirurgies estètiques, i nosaltres el que hem de fer és posar en vàlua aquella labor que es va fer fa 300 anys, 200 anys, i jo penso que això ensenyarà a que si la Generalitat dona un premi a algú que fa aquestes coses, segurament el maquillatge no és el que s'ha de fer. La idea és aquesta, és, jo penso que això ens anirà bé, ens donarà suport per continuar explicant que el que s'ha de fer és el que fem.